Alégrame el dia. Hola, amics. Aquest és un exercici del curs de Streaming i avui vaig a comparar dues escenes de pel·lícules separades en el temps, les dues mítiques. El que passa que el públic d'avui en dia doncs, coneixerà més una que l'altra. Però, evidentment, aquesta escena que ara passarem, que és mítica, mai podria haver estat sense l'escena anterior, sense l'escena que passarem després. Primer passarem aquesta escena. Com podeu veure, és una escena de En busca de la cara perdida, una pel·lícula de Steven Spielberg protagonizada per Harrison Ford, on hi ha dues persones que estaven en un vehicle i aleshores Indiana Jones, Harrison Ford, que és expulsat fora del vehicle, el volen acostar a un cotxe i el personatge no té més remei que recórrer doncs, a la seva habilitat per no ser aplastat pel cotxe, que no és una altra que passar per sobre el camió. En aquests moments no és Harrison Ford, és la doble per fer tota aquesta escena, el camió a la velocitat, han cavat el terreny per on han de passar i l'actor porta una planxa a sota per poder deslizar-se, si no acabaria sense pell, sense abric i sense pell. I aquí veiem el Harrison Ford, les escenes era el Harrison Ford, aquí era el doble, doncs muntant una altra vegada el vehicle. Ara veurem l'escena en què està inspirada aquesta pel·lícula. Hitchcock, de 1939, aquí el senyor que ha saltat és en Joaquim Canut, això és estudi, això és estudi. Això no, això ja és les localitzacions, però allò era estudi. Veiem el Joaquim Canut, que és un dels grans dobles d'acció de la història, director de segones accions, d'unitats de segona acció, i que va ser el responsable de la gran carrera de quadrigues de Ben-Hur del 59, filmada per William Wyler. En aquest film de John Ford veiem doncs, a John Wayne, aquí al damunt de la diligència, com dispara. John Wayne, en les escenes d'estudi, en les escenes en què no són d'estudi, no és John Wayne el que està al damunt de la diligència. En les escenes d'estudi és John Wayne, però en les escenes que no són d'estudi no és John Wayne. I en tota aquesta escena, doncs, el Joaquim Canut no dobla ningú, fa d'ell directament, no dobla ningú i fa aquesta escena d'acció. Podem veure com, fixeu-vos, ara li diuen al Ringo Kid, que és el personatge que dispara, cau, es torna a disparar i en la següent escena fixeu-vos que l'actor ja s'ha donat la volta, o sigui, han tallat per recol·locar l'actor perquè l'escena no resulti perillosa. No és el mateix passar boca terrosa que passar mirant tota la situació per no ser trepitjat pels cavalls. L'escena és molt perillosa perquè la diligència no podia anar ni més lenta ni més de pressa, perquè la variació de velocitat podia suposar l'accident. I ara veurem totes dues escenes a la vegada. Podem veure com aquest és un conductor de confiança d'acció, conductor de confiança del doble d'acció que passarà per sota del camió. Aquí ja és el doble d'acció, abans no ho era, però aquí ja és el doble d'acció. I en tota aquesta escena és el doble d'acció. Com a curiositat, dir-vos que, per exemple, el Joaquim Canut no és l'única escena d'acció que va realitzar, també va
doblar el John Wayne en una escena en què en la mateixa diligència, en la mateixa escena d'acció, doncs saltava de cavall en cavall fins a posar-se al primer cavall. Bé, i això és tot per avui. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que el vídeo us hagi